Bueno, bon dia a tothom. Fa una mica més d'un any que jo estava sentadet en aquesta taula fent l'entrevista de l'ERC. El moment que me la van donar des de gerència i la Marta em van demanar que algun dia fes una mica d'explicació de què anava aquesta ERC, explicar una mica el projecte i bueno, ha arribat el dia. De fet, el projecte ja està actiu, va començar el dia 1 de gener. I des d'aquí vull donar les gràcies a totes les persones que em van estar ajudant amb el tema de les mock interviews, perquè realment és un procés complicat i difícil de passar. Ja ho veuràs, Jordi. Però bueno, moltes gràcies, sobretot a les persones que van estar més implicades, que van ser l'Ignasi i la Ruth amb el tema de les mock interviews, organitzant tota la parafernàlia, i a l'Òscar també per tot el suport tècnic que em va donar amb els problemes que vam tenir amb tota la informàtica. Bé, el projecte, ja ho sabeu, es titula Scavengers, i abans de res m'agradaria començar amb un petit vídeo que molts de vosaltres ja coneixereu. Els que no ho sapigueu, no és res més que la Guerra, una pel·lícula de Jean-Jacques Hano de l'any 81, en el qual s'explica totes les vicissituds d'un grup de neandertals. Però hi ha 3 elements al vídeo que són extremadament interessants, que són, primer, el tema del foc, com a gran catalitzador de les activitats humanes. El segon, el tema dels campaments, és a dir, el lloc on vivien aquests neandertals. I el tercer, el tema dels carnívors, uns carnívors que s'acosten al lloc on vivien aquests neandertals. Des de que la New Archaeology i l'arqueologia postprocessual van començar a intervenir en el món de l'arqueologia als anys 80, van començar a sortir una sèrie de normes, una sèrie de patrons entre els grups humans i per intentar veure tot el que podem extreure des del món dels campaments. I un dels patrons que ells van ser capaços d'identificar va ser el foc com un catalitzador d'activitats, és a dir, els campaments humans organitzats sempre al voltant del foc. I això d'aquí, vistos els patrons que es veuen avui en dia entre els grups de caçadors-recol·lectors, acaba sent una llei pràcticament universal. Fins al punt que podem veure que Binford, al seu moment, ja va descriure aquest patró i intentava transportar-lo al passat i va ser capaç de mostrar un patró de distribució espacial d'aquest tipus d'organització dels campaments. És a dir, un fogars central, uns grups sentats al voltant d'aquests fogars, no estic dient res que sigui completament nou, i després tot un munt de deixalles al voltant del que seria aquest petit grup familiar. Ara bé, des del punt de vista arqueològic, nosaltres fem una sèrie de preguntes. Òbviament, quan comencen aquest tipus d'organització dels assentaments i, sobretot, quin tipus d'implicacions o quin tipus d'inferències podem extreure nosaltres després per entendre el comportament socioeconòmic d'aquests grups humans. És evident que el foc no va començar d'una manera uniforme, però sí que comencem a veure activitats
de l'ús regular del foc, pràcticament al que seria Pròxim Orient. He posat el cas de Kessel, però podria haver posat també Yasser Ben Yakov, que és un altre lloc en el qual sembla que és, quan comença, l'ús regular del foc. No estic parlant d'indicis esporàdics com s'han trobat en d'altres llocs. I a partir d'aquí hi ha una dispersió, sobretot cap a Europa. Hi ha jaciments a Europa Occidental amb cronologies d'entre 300 i 400.000 anys en el qual ja es va veient aquest ús regular del foc. Sobretot sembla que hi ha una dispersió a la banda mediterrània i probablement també a la banda del nord que arriba fins a l'Atlàntic. Doncs bé, els campaments, en principi, nosaltres busquem dos elements clau que ens interessen a l'hora de descriure aquest comportament socioeconòmic dels grups humans. Un seria la composició dels grups, és a dir, si són grups grans o si són grups petits, i un altre que seria el temps, la durada d'aquests campaments, és a dir, si són campaments de curta durada o són campaments llargs. I això té moltes implicacions a l'hora de poder fer estudis demogràfics, estudis de la territorialitat o de l'organització social o sobretot del grau de sofisticació del comportament d'aquests grups. Però quan aquests postulats teòrics els traslladem al camp, la cosa canvia. I aquí és quan comencem a veure els primers problemes. Veiem fogars que estan sobreposats, veiem fogars que estan massa pròxims els uns als altres com per haver funcionat simultàniament. És a dir, o veiem, fins i tot com en aquest cas concret, com les àrees que semblen on hi havia el fogar estan relativament desplaçades del que serien les àrees de preparació d'aquests fogars. Per tant, aquí hi ha tot un món tafonòmic que ens està posant de manifest una tercera dimensió, en aquest cas concret, que no teníem controlada, que seria el temps de formació dels conjunts. I dins d'aquests palincests, ara per ara, des del món arqueològic, no som capaços encara de trobar un element definitori que ens permeteixi distingir entre el que serien ocupacions de curta durada, ocupacions de llarga durada o ocupacions fetes per grups grans i ocupacions fetes per grups petits. És a dir, que tenim una línia contínua de més o menys artefactes, de més o menys ossos, de més o menys elements, però som encara incapaços de dir-ho sense que hi hagi una possibilitat de rèplica. Sí que hi ha indicis que ens permeten inferir que aquestes ocupacions poden ser més llargues, però també poden ser contradits. Una ocupació de llarga durada feta per un grup gran pot ser explicada la majoria de les vegades també per una sobreposició de múltiples ocupacions de curta durada fetes per grups petits. I a tall d'exemple, la fauna. La majoria dels conjunts faunístics que nosaltres estem trobant als jaciments del Paleolític mitjà europeu i també africà estan composats bàsicament per ossos de les potes, ossos llargs, alguns fragments d'ossos cranials, podríem veure aquí, i sobretot aquests ossos llargs estan representats bàsicament per fragments epifissaris. A més, a l'hora de descriure el patró espacial, generalment el que tenim és una dispersió d'aquestes restes que no ens acaben de mostrar aquest patró clar que havia descrit teòricament Binford. Per tant, necessitem buscar algun mètode d'alta resolució que ens permeti distingir o que ens permeti veure si realment es tracten d'ocupacions de curta durada o ocupacions de llarga durada. I aquí és on apareixen els clàssics una altra vegada. Aquí Binford i els seus carronyaires, i ell, dins d'aquesta extensa obra bibliogràfica que ell va escriure, té una idea que a mi em va resultar francament interessant. Ell va observar que, amb els seus treballs amb els inuit, que quan els inuits marxaven dels campaments, els llops entraven a carronyejar el que havien deixat ells. Però que mentre hi eren els humans, aquests animals no podien entrar perquè tenien por de ser caçats ells mateixos. Per tant, el que va dir és que generalment aquest tipus de campaments, els campaments humans sempre estan carronyejats. Una altra vegada un patró d'aquestos pràcticament universals. Doncs bé, aleshores això vol dir que si els campaments són de llarga durada i persistents, és a dir, si els humans estan recurrentment en un mateix espai durant tot el temps, aquests carnívors no poden entrar. Per tant, els seus conjunts no estaran carronyejats i, per tant, tindrem una diversitat que nosaltres no estem observant als
als jaciments arqueològics. Pel contrari, si aquests jaciments, aquests campaments són de curta durada, els carnívors sí que poden entrar regularment, per tant, els conjunts estaran carronejats i ens començaran a sortir aquests múltiples i uniformes assentaments. És a dir, que hi haurà una uniformitat del registre arqueològic que no hauria d'aparèixer en els campaments de llarga durada. Què vol dir això? Doncs, si nosaltres ara mateix, amb tots els anàlisis que hem fet als jaciments dels diferents jaciments europeus, trobem aquesta uniformitat, això el que vol dir, la hipòtesi, és que la majoria dels jaciments arqueològics del Paleolític mitjà i probablement molts del Paleolític superior estan carronjats per carnívors. Per tant, corresponen a ocupacions de curta durada i de grups petits. És una hipòtesi una mica nul·la, però anem a veure el registre. Doncs, la presència de coprolits als jaciments arqueològics és freqüent. Sempre apareixen per tot arreu. Per tant, ja tenim el primer indici. Però anem a veure què han fet els investigadors que s'han dedicat a estudiar aquest fenomen. Doncs la veritat és que la literatura és molt pobra. Hi ha molts pocs estudis dels carronyaires als campaments. El primer que ho va fer va ser Binford mateix. Ell, els seus treballs que va fer, amb alguns dels seus treballs a l'Àfrica, el que va fer va ser tirar la seva pròpia basura fora del campament per veure què és el que estaven carronyejant els carnívors. I aquí una foto d'una hiena que va ser capaç de captar. També Glyn Isaac va ser capaç de fer una cosa semblant, prèviament inclús a Binford. Ell també va deixar les restes dels seus menjars, dels seus àpats, fora del campament i va observar què és el que feien els carnívors. A partir d'aquí, Blumenschein també ho va provar, Marian i Bertino també els seus, però aquests ho van fer ja amb zoològics, és a dir, no tenim unes dades clares, sobretot perquè ells el que buscaven era una aplicació d'aquest tipus de conducta als jaciments plioclestocens, és a dir, els primers humans. Per a ells el foc no existia, per tant la distribució espacial no era important i a més no van deixar ni dades quantitatives escrites per tal que poguessin ser comparables. Per tant, nosaltres no podem utilitzar aquest tipus de dades. Hem de començar a fer-ho de nou. I aquí el primer assaig que vam fer a Cabarteno. Cabarteno és un parc on hi ha una sèrie d'animals, molts d'ells d'origen africà, amb unes condicions no de cautiveri extrem, com podria ser un zoològic normal. I aquí ho vam provar primer amb ossos, amb hienes, amb lleons i amb llops. I el que vam veure va ser que, efectivament, hi havia un interès important per part d'aquests animals per les restes pels campaments neandertals que nosaltres havíem reproduït. Aquí una imatge d'un d'aquests ossos que són capaços d'acostar-se al foc quan encara està mirant. O sigui, és a dir, això del foc fa por, doncs no, almenys amb aquests. I aquí un abans i un després d'un d'aquests fogars i la dispersió que aquests animals van ser capaços de fer. Què passa? Doncs que aquests animals estan en semicautivitat o en cautivitat. No tenen por dels humans. Per tant, el seu comportament està alterat. No val. O sigui, això pot ser un potencial del que poden fer els carnívors en un campament humà, però no és el que fan en realitat. I aquí és on vam decidir de començar a treballar amb animals salvatges de veritat. En principi, vam contactar amb els guardes de diferents llocs del Pirineu, que aprofito per recordar-vos que el dia 20 de juny pràcticament baixaran tots aquí a fer una visita a l'IPES. Vam seleccionar dues àrees, una a l'Alt Pirineu, al Parc Natural de l'Alt Pirineu, que és on hi ha la màxima densitat d'ossos, i després una altra al Prepirineu per buscar l'activitat de petits carnívors, que també són molt actius a la prehistòria i ningú es té mai en compte. Aquí podeu veure amb aquest abric la reproducció d'un d'aquests campaments. Els ossos i els materials utilitzats són els mateixos que podríem trobar en qualsevol campament de Paleolític mitjà, ossos trencats, sense mèdula i tot processat amb sílex o amb eines similars als del Paleolític mitjà. I després tots els objectes coordenats i, en el nostre cas, a més, situant càmeres de fototrampeig, de vídeo i fototrampeig, per tal de veure qui és l'actor que està més interessat en aquest tipus de campaments.
aquí la planta d'un d'aquestes reproduccions experimentals i després, 4 setmanes després, en aquest cas, vam tornar, vam estar recoordenant tots els objectes que vam ser capaços de trobar i l'abans i el després. Ja es veu que hi ha molts elements que han desaparegut i el fogar, en aquest cas concret, pràcticament està intacte. El que sí vam veure, ara no es veu gaire bé, podria haver fet més gran, dels 335 fragments ossis que vam... dels 466, perdó, només en vam recuperar 78. I d'aquests 78, només 14 tenien indicis de mossegades de carnívor. És a dir, que pràcticament els carnívors que van passar no deixen senyals, són indetectables, són autèntics fantasmes. Vam provar també els diferents sectors. Els animals de talla més o menys grans són els que més bé es preserven. Els que acostumen a desaparèixer sempre són els animals petits. Els corderets o animals de talles inferiors a 100 quilos, pràcticament no vam trobar cap os d'ells. En canvi, de les vaques i dels cavalls. Ho han fet per estacions de l'any, ho estem fent per estacions de l'any. Hi ha algunes diferències, però encara s'han de treballar més. Probablement a l'hivern és quan hi ha més activitat de carnívors, òbviament, perquè no hi ha tants productes al bosc. I aquí un d'aquests experiments en el qual vam tenir la sort que entrés una ossa. Més o menys està interessada. Comença a olorar. No toca massa, però sí que deixa molta olor d'ella mateixa. Ara aquí té un susto. Aquest és un experiment de primavera, també s'ha de dir, en el qual els ossos estan més interessats en la carn que no pas en altres moments de l'any, perquè és el moment que acaben de sortir de la hibernació. Aquí s'ha espantat per veure el truc aquí dalt. El truc. Hi ha uns cadells que també entren. És a dir, els ossos en principi no semblen massa interessats en aquest tipus de carronyes, de moment, nosaltres sapiguem. Bé, aquí podem veure una mica un altre dels ossos que també ha entrat en un altre dels campaments reproduïts i una mica les activitats que fa. En aquest cas concret sí que arriba fins al fogar, posa les potes, mossega una mica aquesta escàpula. Però els animals més actius són aquests. I aquí podeu veure una guineu. Aquesta sí que la tenim resseguida diverses vegades. Va activar diverses vegades la càmera en una sola nit i el que va fer va ser emportar-se'n. Cada 10 minuts se n'estava emportant un os, més gran que el seu cap. En aquest cas, una epífisis de vaca. Va desaparèixer. Al cap de 10 minuts va tornar. I després va vindre amb un amic, perquè era coix. I una nena amagant en diferents punts que estaven de sols. Vam trobar més o menys a una distància d'entre 50 i 100 metres de l'abric. Aquí, una de les reproduccions que vam fer a l'aire lliure, ja no amb un cas de cova, perquè veiem que també. Aquí podem veure com aquesta guineu està escarbant el que és el fogar, o sigui, dispersant les cendres i també agafant ossos i també se'ls van portant. Aquest tipus de reproduccions és un fogar fet al sobre de l'anterior. També és un atractor per molta gent del bosc. En aquest cas, una marta, que també comença a moure elements. Se'ls bellugues, se'ls emporta aquí, aquí el mastega una mica, després l'agafa, se l'emporta, torna a vindre. Però no solament això es converteix en un supermercat. I ja no és només la marca, sinó que ve d'altra gent. I per evitar conflictes, doncs sempre hi ha algú que ha de marxar. Ara veureu que de sobte marxa corrent i ve una geneta. La geneta també està atreta, però clar, si hi ha la Marta, doncs la Marta corre el perill de ser menjada allà mateix, amb la qual cosa tindríem el fogar i l'esquelet del carnívor.
El que passa és que els jaciments aquests a l'aire lliure tenen una atracció especial per a molta més diversitat de carronyaires. I aquí podeu veure un que és tremendament sorprenent, un ratolí. Un ratolí que se n'està portant una vèrtebra que és més gran que ell. I bé, però aquesta gent també passa. Un aligot, una àguila petitona, que també està interessada, sobretot amb els llocs que estan a l'aire lliure, les aus poden entrar i, per tant, ja tenim un altre tipus de depredadors que també ens estan alterant o pertorbant les nostres observacions experimentals. Voltors. És evident que els voltors també tenen un paper important amb aquest tipus d'observacions. Hi ha no solament els voltors, sinó que també tenim altres animals que generalment amb coves seria difícil de veure'ls. Aquí el podeu veure, un senglar. Un jabalí que ha entrat i també està bellugant els ossos perquè també són carronyaires. I aquí podeu veure un d'aquests fogars. Un d'aquests fogars en el qual hi ha tota una sèrie d'elements que nosaltres tenim identificats, coordenats i tal, com són ossos amb unes parts de carn encara adherida, més que res per fer-los més atractius, que ja podeu veure a la dreta que pràcticament han desaparegut tots. Aquí tenim la indústria lítica, pràcticament també ha desaparegut. La fusta, per suposat. I després el que podem veure també és una dispersió de pedres i de cendres en una direcció. Allò que hem vist de la guineu abans. I aquí podem veure una de les diferències que també s'han de treballar entre el que seria l'abric rocós que hem fet servir fins ara i el que serien els jaciments a l'aire lliure. Els desplaçaments multidireccionals a l'aire lliure són molt importants i, a més, a unes distàncies molt més allunyades. El que fan, sobretot les guineus, és agafar els ossos i amagar-los en llocs bastant allunyats, mentre que, òbviament, al cap a l'aire lliure, molts dels desplaçaments són intrasite, però després també molts que se'n van. I això és un inici de divertiment en el qual estem veient quines són les variables que ara coneixem que poden intervenir. Aquesta és l'observació, una de les observacions d'ossos. Per això, de les olors, sembla que podrem trobar diferències entre carnívors, en el sentit que la presència d'un carnívor impedeix que altres més petits puguin entrar. Però hi ha una mica de resum final. El que sí que és interessant és veure que aquests animals en realitat són autèntics fantasmes, que pràcticament no deixen senyals de la seva activitat o del seu pas pel que serien els campaments humans. Si nosaltres som capaços ara mateix de demostrar que la majoria dels jaciments de paleolític mitjà han estat carronejats per carnívors, això vol dir una cosa important. Si tenim en compte que gran part dels jaciments estan situats en coves, vol dir que aquesta gent no vivien a les coves. I que els campaments reals, els campaments de llarga durada, si és que existeixen, perquè no està clar, haurem de buscar-los en d'altres contextos. I aquesta és la hipòtesi principal que estem treballant des del projecte. Així que, abans d'acabar, és veritat que la Marta em va suggerir que us digués una mica quines van ser les meves impressions a l'hora de fer-lo i que donés algun consell si se m'acudia a l'hora de demanar una IRC. Bé, el que és més important del projecte Scavengers, a part de si som capaços o no de demostrar aquest tipus de comportament durant el paleolític mitjà, una de les coses que més els agrada als avaluadors és que sigui un projecte transversal. Quan dic transversal, no vull dir que sigui única i exclusivament transversal dins del món de l'arqueologia i que pugui afectar a diferents períodes, que sí, en aquest cas es podria aplicar des del Neolític fins al Plistocè inferior. Traieu el foc, si voleu, de l'equació. Sinó que també sigui interessant per a altres disciplines. En aquest cas concret, nosaltres, per començar a fer aquest tipus de treball, estem col·laborant directament amb guardes forestals de diferents parcs que estan aprofitant
el que nosaltres sabem ara mateix de neotafonomia, en aquest cas, per aplicar-ho ells mateixos al que serien els seus estudis sobre el carronyeig d'altres carnívors. És a dir, ara mateix ja estem en col·laboració amb els guardes i a través d'informes que els fem, els estem valorant si molts dels animals morts al Pirineu són per atacs de carnívors o són animals morts que els carnívors han estat carronyejant. O sigui que aquesta, per mi, és una de les fites més importants que ells busquen, l'aplicabilitat d'aquest tipus d'estudis. I res més. Doncs moltes gràcies. Reitero les meves gràcies a les persones que realment m'han estat ajudant en tot el procés i us animo a tots vosaltres a trobar una idea d'estil que sigui atractiva per la gent d'Europa. Moltes gràcies.